família, que ja està, que ja és l'hora. Hòstia, pues acantem una mica... Bona tarda. Hola, bones. Ja està en directe, això, no... Déu avisa, tio. No mos encantem. Hòstia, això... A veure si ara que són eleccions... Se'n recorden? Sí, home, sí. Ara, encara que no t'ho cregues, Ara ara ho tenen, però, avui justament, No. avui justament han presentat algun escrit o alguna cosa. No te n'has donat compte? Que sempre que els ho dius algun tema te diuen avui han preparat un estudi... Estos diariets ordenats... No, avui no n'he agafat... Bé, cago, però sí que anem malament, ja. No anem malament, no he volgut agafar-ne cap. Així m'ho deus ensenyar? Te ho juro. Avui no n'he volgut fer cap, perquè avui anem a començar en un programa que lo dediquem a la mare que et va parir. A aquesta persona que el diumenge se celebra el Dia de la Mare. Però això... Ja ho sé que és un dia comercial, ja sé que tot el que tu vulguis, però per lo menos és un dia que mos recordem d'un detallet. Primer que res, gràcies a la mare que et va parir perquè pots estar aquí. Mos estàs mirant gràcies a ella. I el pare que va ficar la llaureta també. Ja comencem ja. De pare vés a saber qui va ser, però de mare n'hi ha una... Bueno, perdona, quan anaves a la mili també te'n dient, diu, desa usted a su madre. Diu, ¿esto qué es? El dia que jo vaig jurar bandera, Sí. jo no boira, ningú veure res. Però allò tan espès, tio, només ves una persona que se n'anava i una que venia. Coca o aigua? Avui porta aigua. Hòstia! Que han de celebrar que els de Barcelona ja tenen aigua. Ja tenen aigua! Però la pregunta... me n'estan parlant ja, Lo pare, una cosa és lo pare i l'altra és qui veu pagar les factures de la casa. A veure, deixa'm anar al pare. Saps qui paga les factures de casa criminal? Lo banc. Lo banc. Sí, tu fiques els diners allí i ell... Lo banc, però te'n dones compte que n'hi havia un munt de bancs i ara només ne quedaran 2 o 3? Mira, el que me fa gràcia és que quan t'arriba un missatge diu normalment són el dia 1, el dia 2, 3 tiene una notificación importante. M'ha tocat algo! Ja me'n parisc fent cures també. I llavors te toca entrar allí i t'envien a la web del banc perquè te facis una idea De com està el panorama. Ja està... Mentre tu parles en ells vaig a ficar pataques perquè m'han amenaçat. Sí, que fas molt de soroll. Que aquí se sent molt els sorolls. Sí. On hem d'anar per allà. Bueno, Carl què? Te n'has entrat del follon de la Ràpita? Hòstia! Si jo me pensava que los plenos d'Alcanar eren lo tope... Quin és lo roig del micro? Sí, lo roig. Vale. Si me pensava que Alcanar era el tope, lo que és una passada són los plenos d'Amposta, de la Ràpita. Mos tocarà anar. Per què no anem un dia? Se pot fer un programa en directe des de... Igual s'emprenya i mos fot tamborinada? Vols dir? No ho sé. Diu que són nosaltres. Jo vaig ser... Espera, que ara vinc. Li fico de mitja Pedro. Vito Corleone. Bueno... Vols pataqueta? Hòstia, no guanyaran per a caps de cavalls. Però prou. Tu saps el que és anar a un pleno d'estos que... Aprovem la no sé què per majoria... Sí. S'aprova. Però estos que se comencen a insultar... Pataqueta, vale? Que se diuen tantes coses, que se'n van de la sessió plenària. Això és... Jo només te dic una cosa. Vaig sentir la entrevista que li van fer. Este Chapo, ja que reconèixer que està donant ambientillo. Jo tinc ganes de... No el conec, encara tinc ganes de conèixer-lo. A veure, no, jo no me crec que li s'ha pegat, ni que s'ha amenaçat. I a més, a la Ràpita, quan a la Ràpita te diuen fill de puta, te ho diuen en carinyo. No vos heu d'emprendre les paraules malament. Té una entrevista al Chapo. Hòstia. Jo l'he sentit l'entrevista i és molt bo el final. Sí, a Ràdio Ràpita. Sí, el final
jo no havia sentit mai que una persona que va en les llistes dels socialistes els demanés a la gent que vote per Junts. No ho has sentit? Diu, a la gent que sigui independentista, que vote per Junts. Diu, perquè Junts, igual pactem en els socialistes, diu, però la paraula final... L'entrevista aquí. Portar el xapo aquí. No podem. I si anem un dia a la faràndula d'ell? Hòstia, a veure, l'entrevista... Saps el que ens passa? Que aquí vam demanar que no vinguessin polítics professionals, o sigui, professionals, o encara que no cobri què. Però... I si anem nosaltres? Nosaltres allà, home, podem anar i jo a un ple no vull anar-hi. Lo proper. A veure, un ple no hem d'anar-hi. I anar-hi en un xupa-xup. Home, però pobre, ja va dir... Hòstia, que... Del xupa-xup li va dir zángano. Hòstia... A veure, insultar-se no mos hem d'insultar. Zángano. Però anar a veure-ho sí, jo tinc ganes de veure-ho. Jo he anat al d'Alcanar. Oh, impressionant. El de Tortosa. Uah, divertit. Al d'Amposta vaig sempre. El de Benicarló vaig anar, el de Santa Bàrbara també vaig anar. Quedem un dia que volguéssiu i anem, el primer pleno que podríem anar és el de la Ràpita. A quina hora el fan? Hòstia, pues no ho sé. Sí, home, el proper pleno serà impactant, perquè clar, aniran uns als altres. Sí. Però els que se'n van anar tornaran o ja se n'han anat? Home, tornaran, si no, no cobrem. Per allò de la cançó, los que se van ja volveran, no querien marxar, no sé com era aquella cançó. M'agrada. Jo la camiseta del Padrí no la tinc. Bueno, va, escolta'm, si hi ha algun polític que no tingui clar que se pot sol·licitar i tot això, ell aquí aprofita. No he dit res, no s'ha podat carretera de Vergonya, o sí? Però si el Chapo no es presenta. No, però com a alcalde de Ràpita, no? No, perquè jo me penso que la cosa serà, i mira que m'estranyaria si no, que com és autonòmiques i tot això, ell no es deu posar. Home, no has vist que li ha demanat el vot? A mi el que va fer gràcia és que va dir, diu, l'1 d'octubre, quan va vindre la policia i tot això, los d'Esquerra estaven al palco. No, diu, palco, sí. M'ho està preguntant, si no ets ciutadà, pots entrar igual al pleno? Sí, d'entrar, a veure, els plens teòricament són públics i són oberts a tot Déu. Tot dient això, a la millor te critiquen si tu no tens propietats allí, que això tenen costum alguns de voler dir, si no tens ni un xupa-xup, si no tens ni un xupa-xup, però bueno, igual podem anar. Nosaltres anirem. Mira a veure si pots aconseguir l'hora de que es fan els plenos, i mos informes. Però millor el proper nunca no està convocat. Encara que no estigui convocat, que mire a quina hora fan tots els altres. Aquí a Amposta ara m'ho he ficat complicat. A les 6 de la tarda, tu. A les 6 de la tarda. Però per funcionaris va bé, pels crios que surten d'escola també. Diu que ho fan perquè així es poden tindre una miqueta de vida familiar. I en canvi, a tots els actes que són de festa, allí estan tots. Mira. No sé si vos heu fixat, però tots els que hi ha festeta i ambientillo, tot allò, vinga allí a fer-se fotos. A mi em va fer gràcia l'Ajuntament d'Amposta. Amposta, te fa gràcia? Perquè quan m'han dit no se pagarà per aparcar. Sí. Tots estan contents. Bueno. Però ara no han dit que deixarà de ser gratuïta. Ara han dit, hòstia, s'actualitzarà o se reconvertirà, no sé quina gent ho han ficat. Però no saps la bona. La bona és que quan una vegada se va dir que no, van agafar i van dir i podem inclús, estem estudiant-ho per gestionar-ho des del municipi. I hi ha un xaval a les xarxes socials que ho va agafar i va dir, hòstia, doncs correcte. Així es dones el lloc a les 2 treballadores que hi ha i bueno, inclús se podia fer a la millor una miqueta més barat o a la millor en el que surt baixa l'IBI o baixes algo. O una nit de festes, va.
No, la nit de festa igual la tens. Bueno, va. La nit de festa igual la tens. Tu tranquil, que encara que no hi haguen diners, la festa la fem igual. Bueno, després te diré lo d'Alcanar. Tira. Bueno, doncs espera't, que continuem. I en això que agafa, i tu que vas i dius, bueno, ja s'ha acabat, ja per lo menos han municipalitzat una privatització, perquè, a fi de comptes, tu el que li has donat ha sigut una concessió d'un espai públic a una empresa privada que s'està lucrant. Aquí diu, no, és que guanyem menys del que pensàvem. Bueno, negoci... Bueno, però Pues jo sempre veig... Hi ha feina per aparcar allí. Però la pregunta és, si no, ara per què ho tornen a agafar-ho? Si no, ara per què ho tornen a agafar? Que s'han dit que no? I ara s'ho han quedat. I ara va... Los que estaven abans? Sí, ara ho tornaran ja, a partir d'avui ja es paga. Ho dia 3. Sí. Però vols dir que avui haurem denunciat? Ja? Haurem dit ex? No, no ho crec. Sí? Sí. A més, te dic una cosa. Pareu compte per circular per alguns municipis, especialment perquè a molts de municipis s'ha ficat ja la normativa de 30. 30 què? 30 cotxes? 30 màxim d'anar circulant de 30 com a màxim. Buah! No. Ui, s'ha posat molt seriós això, Nosaltres aquí, per exemple, Amposta ja té els radars. Però l'heu comprat metros per... Sí, s'amortitza, això s'amortitza. Els radars s'amortitzen en seguida. No heu de patir per això. Però, a veure, no, el que me refereixo de més és que s'han dedicat a fer també un circuit per anar. Un circuit. Què vol dir un circuit? Uns li diuen escalèstric, els altres li diuen circuit. No vull fotre follon, però si aneu per l'Arri del Grau, en el cotxe, i aneu al carrer Joan d'Àustria, ve a ser allí on estava la carnisseria de Beltrán, que gires, pareu compte, perquè allí hi ha, possiblement, uns li diuen ziga-zaga. Allò és tàctica ziga-zaga. M'heu explicat què hi ha, tio? Pues que fas 50 metres anant per la dreta, de cop has de girar a l'esquerra, perquè els pàrquings dels cotxes els han ficat alternatius. Llavors, 50 metres més, te'n vas a l'esquerra, després a la dreta. Què vol dir això? Això vol dir que la política no para de pegar voltes de la dreta a l'esquerra i de l'esquerra a la dreta? Alguna explicació deu tindre, no? L'explicació dels municipals és que això ho fan perquè així es correràs menys. I allí han tingut molts d'accidents. Al carrer detrás de la iglesia hi ha hagut molts d'accidents. Hòstia, Cremolau, tio, no fotigues, tio. Què diu? Lo pleno del febrer és a la 1:30. Buah, això no pot ser, tio. Hòstia, a la 1:30 jo estic treballant. No? I la majoria de gent dinant. Hòstia, com que a la 1:30? I en què cau? No, el pleno del 23 de febrer va ser a les 3:30. A les 3:30, a la 1:30. Bueno, des d'aquí mos donen records des de Cantavieja. A Cantavieja tenim l'informàtic que ha anat segurament a pegar un vistazo si podem fer el programa en directe per allà. Vale? Des d'aquí li direm ara, espera't. Josep, estem en directe. Estic dient que estàs a Cantavieja per si fem un directe des d'allà. Vale? Que mires si hi ha rovellons. Diu que si hi ha rovellons, Enric, que li baixes però de gratis. Dels que són de gratis, Que ha plogut? Que ha plogut, sí. Bueno, a TV3 igual t'hi diuen que no ha plogut prou. No. Adéu, records. A buscar gallines. Mentre ells se'n va allà, veigues, aquí les gallines... Pues el que te dia. Tu què dies de retallades i d'això, Alcanar, tio. Ara comencen les festes dels bous, de maig. A veure. Alcanar comença les festes. Però ara? Ja? Ara, un mes de maig. Però quines festes? Les de Sant Isidre. Les dels bous, tio. Però Sant Isidre, això no és de Madrid, això? Ara m'emprenyes, que... És el patró veure, dels llauradors. Hòstia, no ho sabia, Que això. a Madrid abans eren pagesos, ara ja són no. funcionaris. Ara tots són funcionaris? Però Alcanar també són... També són funcionaris? No, seguir sense... Bueno, ja de tot. Però diuen bé els funcionaris, no? No tots, pobrets, no tots. Hi ha uns que cobren més, uns altres cobren menys, uns tenen més mals de caps, uns altres menys. Correcte. Però les urbanitzacions estan fetes una merda. No vull fotre follon. Escolta.
I ja fa anys, quan m'anava a Esquerra, que encara m'anava a Esquerra, Allà a Man Esquerra? resulta que fien, com a tots els pobles, l'estofat de bou. Saps això que fan estofat popular? I jo me'n recordo fa molts d'anys que anaven en una olla i tota la gent se tirava de cap com si fos allò Etiòpia, saps allò que dius, hòstia, i antes van dir, hòstia, això no pot anar així. I ho van anar distribuint, poquet a poquet se van organitzant i demés, no? Però va arribar una vegada i van dir, i si fem un sopar com Déu mana? Com Déu mana. Llavors la gent pagava... Pregunta. Com Déu mana és com la Iglesia mana? No, com Déu mana vol dir que tu arribes allí, Sí. t'assentes, tens els coberts, tens aigua, vi, graciosa, una ensalada, Collons, un primer plat i estofat de bou. I això de gratis? 5 o 6 euros. Nosaltres aquí a Amposta... I postre. Hòstia, nosaltres aquí a Amposta va llaure uns anys que nosaltres teníem quasi això. Teníem la menjada de l'estofat. La menjada del bou. I, igual s'ajuntaven 7 o 8.000 persones allí. Pues allí al Canà mig poble I també. nosaltres això s'ho va acabar en les vaques loques. Hòstia, pues al Canà també s'ha acabat. Ho van utilitzar-ho com a excusa? El Canà s'ha tornat a acabar. Saps què ha passat? Que segur que no hi ha massa quartos. La cosa està malament econòmicament. Li han dit, farem igual l'estofat, però que la gent se porti els coberts, la beguda, el que vulgui. La nevereta... I l'Ajuntament el que sí que ficarà serà el bou. Molt bé. Però l'altre que s'ho porta la gent. Està bé. Claro. Està bé. Que tu vols fotre-te allí el gran banquet? I n'hi ha que es comença allí a aixecar-se. Mireu, voleu un trosset de truita? Sí, Això és bonic. N'hi ha que va sense res i menja com un tocino. I potser algú les porta congelades, saps com vull dir? Però no, i els veus en... I voleu pastisset? Hi ha gent que té molt bon cor. Sí. I n'hi ha que s'aprofita. Sí. N'hi ha que s'aprofita i va allí sense res i se'n va gord com un jònec. I diu, l'any que ve ho portaré jo. Sí, mira. I a més, encara tenen collons de criticar. No t'ha sortit dolent, però jo encara ho faig més bo. I va i no porta res. Sí. Mira, ara que parlava Grau d'això... Espera. A ver, el Ministerio de Cultura elimina el Premio Nacional de Tauromaquia, pero comunidades del PP y PSOE responden al veto de Urtasun creando premios autonómicos a la tauromaquia. Bueno, es que la tauromaquia com a cultura... Jo, per exemple, això, una vegada a Gran Blau ho vaig estar buscant, ¿vale? Si los bous eren cultura. Perquè tu, per exemple, un torero és una persona en un nivell cultural molt alt. Bueno, però espera, se pot criticar molt, però aquí anem directe al tall. Aquí el que importa és el que es menjava. Bueno, ja, però... Lo de més era el ministeri i tot això. Aquí la història és quants de bous, te contesto, quants de bous matàvem per a donar de menjar a tot el poble. En aquells moments te puc dir... que tu deus saber. Home, i nosaltres els ho veníem la carn. La carn la venien los coreanos. Los bous que se feien a les festes, més un mascle gran que era de carn. Estem parlant de que realment s'ajuntava. Però també t'hi dic una cosa, hi havia una gran harmonia de gent treballant i per a mi lo bonic era... Les olles, tot allò. Diu, és que la gent abusava. Bueno, s'abusava perquè es permetia. Perquè després anava gent i se n'emportava i anava... Bueno, però si dius, val 3 euros la ració, doncs si te'n vols... Realment van aprofitar l'excusa de les vaques per no gastar-se els diners en això. I se ho van gastar en altres coses. Uns han portat los catarres, els altres han agafat i s'han dedicat a fer actuar cada un el que li sembla. A mi m'agradava, i no era dels que anava, però m'agradava perquè allí hi havia molta germanor, molta gent que a la millor
no es vea, estan allà, al fondo, que a la millor no es veien allí a la taula de so, que a la millor no es veien durant tot l'any, però aquells dies aprofitaven, pues, anar de gorra, però la veritat, moltes amistats s'han fet a una taula i s'han fet menjant i compartint, i això jo crec que s'ha de potenciar. A veure... lo dels castellers... Bueno, el que estem dient, podríem agafar i fer un programa pressionant per que a tots els pobles, que facin el menjar que vulguin, el menjar típic, però sí que facin un menjar de germanor. Com ara mateix tu estàs dient, que han de portar-se la beguda, que se la portin. Però, de pa hi porten. Ja, claro. Però alto, el que no costa tant és donar de menjar a la ciutadania. Que fi de compte, dels diners de tots, els donem tots els mesos a menjar a més d'un, I no estem parlant de tonteries. Este dia, mira, ara ho vaig a dir. Vaig publicar, perquè, clar, tu ara veus en aquests moments de les eleccions tota aquesta gent que està tan interessada en que sàpigues les coses que t'aportaran. Doncs, bueno, només dir-vos que hi ha 600 persones que 360 són càrrecs públics, només parlem de la Generalitat, ¿vale? Si voleu que parléssim un dia d'altres ja ho mirarem, però ara només d'aquí, dels que els afecta directament aquestes eleccions, dels que si canvien de persones els afecta directament a la seva butxaca, hi ha més de 360 persones en una mitja de sou de 82.000 euros. Penseu que hi ha persona que cobra 130.000 i hi ha persona que està a mitja jornada i pobrets només cobren 40. Mitja jornada, És a dir, la mitja venen a ser 82.000 euros. I després n'hi ha d'empreses públiques que perteneixen també a la Generalitat. D'estes n'hi ha 200 i pico en una mitja de 90 i pico mil euros. És a dir, el mateix que qualsevol de nosaltres guanya un cap de setmana, quasi. En total hi ha 600 persones d'estos que normalment estan detrás del que parla del micro, que els veieu que estan en el cap dient sí. Claro. I també són uns quants dels que pengen un o dos cartells, no en pengen més. Avui no n'ha ficat massa. No? Però fiquen el dia de la penjada, que en pengen i fiquen la brida, però un parell, els altres ja venen els palmerets que tenen o la empresa que han contractat o el que vol fer punts per a veure si hi ha alguna cadira que pot agafar, no? Però, recordeu, més de 600 persones els ho va el sou durant 4 anys. Escolta, quants de bous se mataven? A veure, va. Quants de bous fan volta? A veure, bous, home, és que se mataven igual 4 o 5, però no tenen molta carn. El mascle sí que era gros. El mascle pesava, el que matava, igual passava dels 1.000 quilos. Un bou de 1.000 quilos, tio? Sí, tu no veus el bou que era. Collons, me pensava que estos que solten a Madrid, a Plaça de les Ventas, són 500 quilos i ells eren mascle? No, però estos eren més grans. Estos només eren per a la carn. Collons. Sí. Home, a vegades sortia Home, n'hi va haure una vegada que només, quan lo vam descarregar del camió, que el camió no cabia, només baixa i toca. Pom, li pega cop a la paret i veig com la paret me fa crac. Hòstia, no sabia que havien... Home, a la càmera també n'hi tenien dels mascles grossos de la càmera, també n'hi havia bitxarracos que rai. Hi ha un TikTok d'un paio que diu coses de quan el tio Paco que tan malament no va. M'estan enviant vídeos. Teniu ganes de follon, Vídeos de què? Sí, m'estan enviant vídeos
A veure, vaig a entrar-hi. Mos estan entrant vídeos. Pues vinga, Pau. Abans? Hòstia. Si no eres capaz de entenderlo, necesitas ayuda urgente. Debe de buscarlo. Bueno, este ja és censurable, ja. Ja és vídeos censurables. És canyero, No. Abans, les festes dels pobles, una de les coses d'això era un menjar. Sí, el menjar, anem a recuperar el menjar, va. Diu, envia les olles de pressa perquè després s'envia el xocolata. Sí, que és veritat. Bueno, va, anem a aconsellar i a demanar als municipis que recuperéssim les menjades. La setmana que ve a Santa Bàrbara, la setmana que ve són les eleccions. La setmana que ve són les... No, l'altra, no? Espera, no, a quan estem ara ja? És el 12. El 12, i estem avui... Ja estem, sí, el 12 la setmana que ve. Pues... Hòstia, el divendres farem un especial eleccions generals. Generals catalanes. Catalanes, hòstia. Farem un especial... Fan arrels planeres. Fan què? Arrels planeres. Arrels planeres. Hòstia, que bonic. Això és com vosaltres feu la festa del mercat? Que és bonic. O a la Ràpita fan allò dels Orígens. Orígens. Doncs allí és... A Tortosa al Renaixement. Sí, bueno, van mudats. Jo quan vaig veure els vestits del Renaixement me vaig esgarrifar. Allò val una fortuna. Bé. Però a Tortosa tots eren rics. Jo sempre veig el mateix. Sí? Sí. I n'hi ha un que se va quedar, també. Que és oblidat. Sí, i té molt bona planta per portar vestits d'estos. Bueno, i per a descarregar armaris també seria bo. Bueno. Pues fan això, fan un munt d'actes, tipus els orígens del poble. Sí. Nosaltres aquí és un ambientasso, vos invitem. Si voleu vindre a la festa del Mercat a la plaça i a Santa Bàrbara i als orígens, aneu-hi i passeu-vos-ho bé. Això sí, agafeu algo de dinerets i anar a sopar per allí. Bueno, els sopars de pa i porta, vull dir que cada un se pot portar el bocadillo. Nosaltres aquí hi ha moltes tavernetes i moltes històries. A la Ràpita, tio. A la Ràpita, els orígens de la Ràpita eren al bar, a la taverna, tio, perquè vas allí i tot són... Saps? Bueno, i això no dona vida, No, sí. L'hostaleria ha de funcionar. No vos quedéssiu a casa, que vos esteu acostumbrant a agafar, a comprar les cerveses, comprar les truites i anar-vos a casa. També sortiu i compartiu. Sí. Noel, avui tenim el pintor de broxa gorda. Les vaig bé de l'àtem, tio. No doni que vergonya, que això és un orgull. Jo voldria veure més d'estos 4 que van entrajats que d'algo de que haguessin treballat, tu. Perquè jo crec que n'hi ha algun... Jo tinc mania que hi ha algun que no ha treballat mai en la vida. Alguns, sí. Però tots no, Mira, i em posta el dilluns següent del mercat a la plaça, festa local. Per descansar. Espera. Però esta setmana què heu fet aquí? Esta setmana han fet lo dels... Lo dia 1, dia del treball. Lo dia 1, dia del treball? Home, que no vas treballar, tu. Home, claro que no, jo soc I el tropo. 7 va? Lo dia següent, el 2 de maig, a treballar. Pues les escoles pot ser que estiguessin tancades? Bueno, els col·legis sí, tenen vacances. Fan pont d'estos dies que poden agafar. Van fer pont? Sí, no hi ha col·les. Perquè hi ha possibilitat de tindre uns dies que els poden agafar. De lliure elecció. No es diu això? Amposta sí, els altres pobles no. Amposta sí, i els altres pobles tampoc han treballat, no han fet col·le, penso, A Santa Bàrbara sí, estan en exàmens, tio. No ho sabia, això. Sí. Veus? De lliure disposició. És un crac, mos assessora. És el que mos fa falta. Lliure disposició, lliure elecció, a la Ràpita no. A la Ràpita penseu que ara sou dels punts on la informació cada dia està a l'aire. Entre uns que amenacen, els altres que tenen temor. Oi. Allí mos tocarà tindre una unitat mòbil sempre. Mira, si no fan estos dies ho faran uns altres. A molts de pobles, Noel, ho fan pa Carnaval. Quan són festes a Carnaval de Vinaròs, el dilluns següent
com la majoria de mestres, no sé per què són valencians, A on? a les Terres de l'Ebre. Bueno, això vos ho explico per què és. Us ho explico per què és, per si no ho sabeu. Perquè, per anar-se'n més a prop del seu territori... A veure, no sé què mos diuen. Espera, què mos diu Pedro? Pedro, què mos està dient? Ah, hòstia. No, mos estan dient lo del volumen, mos estan mesurant el volumen. A Sant Chapo de la Ràpita. Sí, a veure, t'estava explicant el tema de... Dels valencians que venen Sí. a donar classes aquí. Què passava? Jo suposo que en uns anys, com van pensar que a les nostres terres no volien vindre, perquè el que volien era estar més a prop de Barcelona, llavors, com aquí a la millor no venia ningú, van dir pues que els valencians, ells sí que poden, i així ens van més a prop de casa. Jo suposo que devia ser per això. I ara sabeu el que passa? Que la majoria són valencians i els que volen ser professors aquí a les nostres terres, allà a València no ho poden demanar-ho per estar més a prop d'aquí, poder anar a Vinaròs. No. Los de València poden entrar aquí, però los de Catalunya allà no poden. Per tant, jo suposo que va dir que ser en uns principis perquè aquí no volia vindre ni el tato, com els metges, que no volen vindre. I ara, de professors a les nostres terres, n'hi ha molts que ho intenten i ara tenen, tens d'anar primer a Lleida o tens d'anar a Barcelona. L'institut, els col·legis d'Amposta ple de valencians. Jo quan anava a escola també passava això. És per això, suposo. I antes, claro, començaven a parlar en valencianet, que si d'aneu, que si no sé què, que si no sé què... I n'hi havia que, a veure, com després se n'anaven i no tenien la intenció, a la millor, de quedar-se, doncs a la millor passaven molt de la història. Som tendència. Som tendència. Ara el que teniu que fer sou vosaltres, la joventut, fer-vos professors i es començar, claro que sí, a tindre'ls en denominació d'origen. O sigui, els d'aquí. Els d'aquí, en prioritat. A veure, també hauríem de prioritzar-ho, no? Bueno. Per què no? A veure, si els de València poden estar aquí Mira, jo i nosaltres, els d'aquí, no poden estar a Vinaròs, jo em vaig dir una cosa. no ho trobes malament? A Santa Bàrbara, el dia de Sant Antoni, no sé què, Don José María, sí. van vindre una persona de fora a fer un pregó. Perdona, Josep Maria, té raó, cranc blau. Vam tindre un que molts el cridaven lo coixo. Era Don José María. Bon professor. Bons records tenim d'ell. I sí, encara és viu, Este dia li vaig veure fotos. Jo me n'he fet unes quantes en ell. És un crac. Ell jugava a futbol bé, Sempre, mira que anava coixet, però ell intentava jugar sempre a futbol. I era... T'agafava d'aquí, Hòstia. Sí. Però no, en bona fe. Hòstia. Sí, a veure, igual te manava. Que... perquè tu mereixies. No, a mi no m'ho va fer perquè jo era bon xiquet. Però igual agafava i te dia, teniu que llegir, copieu-me la lliçó d'7. I nosaltres anàvem, agafaves 4 pàgines d'allí, les ficaves, les entregaves, i ell no ho revisava. No tenia malícia. No tenia malícia. Jo vaig tindre un mestre que va dir, diu, a mi el que me sabria mal és que acabéssim estar 2 anys junts, no sé què, i que un dia mos crucéssim pel carrer i no me diguéssiu res. Dic, què em va donar la solució? Sí? I ja no ho vaig tornar a mirar mai més. No? Mai més. Rencorós? Jo? Hòstia. Qui te la fa, te la paga? Bé. Hòstia, doncs aquí tens mitja comarca que no et parlaràs. Perquè entre la planta que es fiquen allà, aquella... Tu, ojo, que acabaràs en un munt de gent enfadat, tu, Sí, cada vegada més. Sí? Sí. Però també estàs fent un munt d'amics, Hi Mira. ha gent que t'aprecia molt, Mira, vaig anar a la fira de... Mira, esta frase de estaré callado, atento, estudiando, aunque esté solo, copias en Vegaes. Vegaes, no Vegaes. Una vegada el coix se li va dir a mon crio, quan era menudet, no sigues
Com ton pare. Hòstia, esa és de bona. A veure, Pobre crió, de veritat, a tio. veure, aquí va tindre mala llet. A veure, va tindre Va anar mala a llet. tocar, va anar a tocar. No feia falta. Va anar a tocar, tio. Hòstia. Hòstia. Bueno, qui menys heu tingut professors que en aquells anys te feien ficar els dits aixins i et pegaven. N'hi va haver un, me'n recordo, que em va castigar un amic meu de cuclilles contra la paret. Però no un rato, I hòstia, quan després se va voler aixecar no podia, plorant. Hòstia, se feien animalades, O a pegar voltes al pati i estava plovent. Això era mala llet, Jo em vaig dir una cosa, una vegada me van enviar Lo borrador voltant, cert, lo borrador... me van enviar al passillo, castigat. Hòstia, I saps què vaig fer? Em vaig anar a casa. a casa te'n vas anar? Em vaig anar a casa. Què dius ara? Sí. Hòstia. I a ma mare dic, m'han enviat al passillo, i per estar al passillo, em vaig a casa. Ja no m'han tornat a enviar més. Jo me'n recordo en un professor que el primer dia de classe, el primer dia de classe, agafa a un dels meus companys i li va i li fot. Li fot lo cap contra la pissarra. Així, se bota i li es comença a sortir sang del nas. Mira, mos vam cagar, però cagar-nos, pensant, mare, entràvem en aquella classe i anàvem tots cagats. Perquè no te s'hi ocorrigués dir-li a ton pare o a ta mare. No, mira, que a classe ha passat això. Mira, pues arriba al diari. Bona tarda. Bona tarda. Va superelegant, tio. Va superelegant, tio. Sí, xec, i a més saps el que passa? És jove i llavors queda bé pot anar de blanc, nosaltres tenim que anar de negre perquè se vegi menys la molla. Pues por dónde pago? Hòstia, lo de pago, espera. Avui no tenim... Home, que... Espera, que fico la negra. Cambio de... ¿Cómo digo eso? França i Suïssa, els primers destins dels ebrencs que viuen a l'estranger. Avui sí que hi ha tema, A veure. Avui hi ha tema perquè jo us porto debat, això. Jo us porto callo. A veure. Tinc pixera i ara... Només deixa'm acabar un segon. Sí. Què mos passava quan tu anaves a casa i dies és que avui he anat a classe, què vols beure, aigua? Aigua. Diu, avui... el mestre m'ha dit que vol parlar amb tu. Mare. Hòstia, sí. Què passava quan dies... Deixa-li això, Hòstia. El primer que te dien a casa, quan tu dies que el mestre vol parlar amb tu, el primer que te dien era què has fet? Què has fet? Algo has tingut que fer. Veigues tu. Natros. Ja ho he vist. És Josep Maria que deu d'estar arreglant alguna cosa. Escolta que el diari d'esta setmana de pago sí que val la pena, Espera, que s'ha posat... Pedro me llevo algo. Què, mame? Lo diari... Estan els dos, este. Lo diari de pago d'esta setmana sí que val la pena, Xai. Home, però li van pegar canya, Lo Chapo li va pegar canya en este diari, Sí. Sí. No, Ebre Digital. A l'Ebre Digital? Sí, lo que va per internet. Però és d'estos també, no? Bueno, Ebre és... A veure, El digital és lo Terres de l'Ebre en digital. Vale, però... Lo Chapo va dir... Lo Chapo li va pegar canya, Si allò va passar a la 1:30, a les 2 ja estava al diari. Sí. A l'Ebre Digital. sí. Lo follón que va haver. Sí. Població resident a l'estranger per municipis. A Tortosa, 2.102 persones. A l'Amposta, 785. A mi tot això sempre me fa gràcia. A Santa Bàrbara, 85. La cosa és lo debat este que us dic, de dir, A veure. vosaltres què preferiríeu? Emigrar, o sigui, anar fora a buscar-se la vida o crear alguna cosa aquí? Home, hem de crear alguna cosa aquí, home. Home. Però aquí són les dificultats de la pressió fiscal que hi ha aquí, tot això què? Com la pressió No, fiscal? fora no n'hi ha. Aquí no n'hi ha de pressió fiscal. Si aquí no tenim Què diners, m'estàs dient? tu tens pressió. Tots els dies, tio. Quan surto de casa ja tinc pressió. Pues si eres tu, a mi l'aigua no m'arriba quasi el grifo. Sí, obrit i diu no, que si la fiquem forta, peta tota. Lo millor que hi ha és que tingui calés que se'n vagi a Punta Cana, a Colòmbia... No, jo te dic per a buscar-te la vida.
No, i buscar-te la vida allí. Tu t'ho prens a broma, però estàvem pintant una vegada un bloc de pisos i pintàvem l'escala. Jo que pintes, no sé què, i normalment, ai, adeu, no sé què, pues està quedant molt bé, no sé què. I obri la porta un senyor i fa... Bueno, un munt de temps aquí dient de pintar l'escala i ara que me'n vaig a Colòmbia, ara ho pinteu? Guai. Home, I allò mos se va quedar al noi... claro, això se queda. I llavors dic, hòstia, saps que estàs a Colòmbia, no sé què. I ja no l'han vist més, tio. Home, pues teníem... Però, perdona, la pregunta és, ell va pagar la part proporcional? Sí. Pues li sabia mal. Perquè, Home, ja, però clar, nosaltres ens preguntem i què collons va anar a fer a Colòmbia? I com és que no torna? Per si està bé? Pues- Potser li ha passat alguna cosa? O està en Sant Germà de Shakira, vés a saber, tio. Això... jo tinc un amic que se'n va anar i no ha tornat, Aquí no ho fiques, els que estan a l'estranger d'Europa... Jo tinc un amic de colla que se'n va anar i ja no ha tornat. A Colòmbia? Sí, i ja no està. Bueno, pues perquè va trobar... Va trobar un autocar, se'l van dur. Bueno, un accident, no? No, bueno, però és que allí n'hi ha molts D'accidents? Això sí. O d'autocars? d'autocars que atropellen gent i hi ha Sí, moltes sí, morts sí. rares. Diré Echevarria com millor. A veure, A veure, va. Dedicat a la fabricació d'aromes, fragàncies, invertirà 30 milions a més a la planta. Espereus. Ara tota notícia que surti publicada en referència a inversions, infraestructures, hospital, o sigui, totes aquestes coses, home, però això què m'estaria en Gran Blau? ara no voles creguésseu. Esta empresa té cara a Santa Bàrbara. La empresa esta que fa olor, que farà oloreta, Home, claro. para contrarrestar. Home, claro. Sí. Un ambientador. Això és el pitjor que li pot passar a algú. Si sentes olor de merda i és desagradable, no intentes intentar-la combatre tirant altres productes, perquè llavors, al final, els teus pulmons allò ja no ho rebentaran. No pot ser. És com qui té poca gana i li diuen ara has de menjar massa. No. Espera't, que mos digui el que tenia que dir-nos. Va. Això, el debat d'això, de què trobeu que faríeu vosaltres en el cas de que buscar-vos la vida fora o muntar-la aquí. Vols que et digui una cosa? Una vegada la dona miràvem la tele, nosaltres no som de jugar a jocs de quinyales i primitives i tot això. Sou de jugar a altres jocs. Però jo que està sopant i sempre surt la notícia que a no sé qui li han tocat Sí. aquests diners. I va sortir una persona que li havien tocat d'un poblet 80 milions d'euros. I jo que està sopant i me miro a la dona i dic Laura, si mos toquessin 80 milions d'euros, què faríem? I ella, faríem una piscina, conta tu, ara ja no me la deixaríem fer, però bueno, suba. Ballaríem la finca, no sé què, i jo me la quedo mirant. Què m'estàs dient, Dic tu, en 80 milions d'euros viuries a Santa Bàrbara? Ja. I antes me se quedan mirant i diu, pues claro. No. Tu aniries en 80 milions a comprar al dia? Home, no patiria si és car. Tu Home. aniries a... No. Però teniu bona car, teniu els Alvesa, teniu bons puestos per a menjar, el de Lo Diego... A veure, primer que res que les xiquites aniríem a un puesto... Bo. Home, que teniu uns bons col·legis allí, Sí, home, ja, però vull dir, uns bons... Ja està. puestos privats, no sé què. A veure, Que tu estàs millor del que t'imagines. Tu no saps lo bé que estàs. a on, a Santa Bàrbara? Tu estàs de categoria. Què Santa dius Bàrbara. ara? A veure. Què dius? Depèn de les expectatives que tu tens. A veure, Total, un puesto... la dona... Espera, la dona va dir... Diu, jo si em toca la loteria, no me moc d'aquí. Claro. I jo me la vaig quedar mirant. Dic, pues per això que no mos toca, total. Total. Si Perquè- mos hem de quedar aquí, Però és diferent. Tu ara mateix te toca la loteria, i què fas? tindries 3 persones pintant i tu només faries pressupostos. Això ja t'ha agradat, ja. O no. I amb 80 o no. milions d'euros tu penses que jo tindria 3 persones? A tu te toquen 80 milions. Bueno, doncs ho vaig a contar la veritat. Jo sé el que faria, Enric, perquè a més ho hem compartit. Saps el que faria? Jo sí que ho sé el que faries. No, Sí. Me ho deixes contar? Després t'ho Conta, diré conta. jo el que faria. Bueno, dels 80, ell, i si me toquen a mi, apartaríem uns dinerets per agafar
un bufet d'abogats. Això sí. Ah! Sí. Un bufet d'abogats. Sí. I es començaríem a fotre entrades a tots els ajuntaments, a totes les Això, és la administracions. passió, això, eh? Sí. És la passió. Vos ho garantizo. Demanant tota la informació, buscant tots els contractes, buscant-ho tot I faria una altra cosa. i buscant totes les normatives per a poder llevar la planta... No, al revés. La ficaries? No m'emprenyes? No m'emprenyes? No, home, no. Això no m'ho faig, que no m'ho conec, això. Que Tu no. t'imagines el pobre. Què faràs amb aquests diners? I jo no sé què. Pues mira, Compraries la planta de compostatge? ficaré una planta de compostatge a la finca. Què dius, ara? Sí. A putejar. A putejar? A putejar. No, no m'ho crec. Però esta no farà olor. Esta no farà olor. No, no m'ho crec. Jo m'hi crec. I mira que el conec, que designaria una partida per a comprar la llicència de la planta de compostatge per a que no es fes. Això... Jo, No ho sé. que el conec, és més cabezón. Si ell ara pogués parar la planta de compostatge, si ara ell apretés en un dit un botó per a que la planta de compostatge aquella es parés i les de biogàs que es fiquen. I tot i en això, que vinguen altres empreses que fiquen els llocs de treball, que no en són molts, però si apretés un botó en un dit que digués, apretant aquí, tot això es pararia, us garantizo que es tancaria el dit apretant el Joel botó. diu, muntar una bifotrofollona al que era el cine Òscar. Tot tapisat i cervesa dalt. Ara que volen passar totes les plaques solars de l'autopista. A veure. Tu que estàs observant que nosaltres mos toqués, tinguéssim diners i mos quedaríem per aquí. I uns estudis, perdoneu, Jo també em quedaria per aquí. Jo si me toqués, claro que em tocaria per aquí. Jo me Però quedo- si no em toca, me l'he de buscar. mos quedem per aquí. A més, te dic una cosa. Faríem una cosa que encara que... A més, ho estàvem parlant fa un moment en Josep Maria. Compraríem més micros, compraríem més càmeres perquè així no mos tocaria moure-ho cada vegada i el deixaríem col·locat. Perquè, no és per res, però que vau tindre un far per a ficar càmeres altra vegada al puesto? Aniríem al canal 21, per exemple. A Què? Canal 21? Al canal 21. A què? Diríem... Quan vols per tot això? No, queda val la TV3. pena. És més barat, TV3. TV3? TV3 és baratíssim. Saps què fas? Te fas els teus propis estudis i llavors firmes un contracte en ells i te paguen una borrada com lo terrat. Claro. Que els ho donen un munt de diners. Sí, no cal tindreu. No. A mi el que me sabria mal... Tinguis una Mira, Josep Maria ho diu, un lloc de treball bons estan a Tarragona fent hidrogen en gas. Hòstia. Clar, nosaltres aquí tindrem tota la merda i els altres faran el negoci fora. Claro, això no ho havies pensat, veritat? Sabeu què podríem fer? Si mos toca una de ben grossa, fem tot Terres de l'Ebre parc natural. I no podríem fer-ho? És que l'altra cosa, ara que dius això del parc natural, un dels temes de la setmana ha sigut, és que tot surt d'allà baix, ja ho sé, però el govern del Tebre va proposar, va fa uns 10-15 anys, quan encara no saben ells, se va obrir un debat de fer una comarca, tot, a més de Baix Ebre i Montsià, que sigui comarca del Delta de l'Ebre. Comarca del Delta de l'Ebre. Però això... I que no existeixi Baix Ebre i Montsià. Que només sigui una comarca. A veure, saps... Ara això ho van tornar... de província. Això ho han tornat a... Diuen, ara no ha sortit enguany, però a vegades diuen la vegueria. Sí. La vegueria, però és que a mi me se'n va, tio. Arribes a Barcelona amb el tren, que t'ha arribat 3/4 d'hora tard, i no sé què, i et diuen, d'on vens? De la vegueria. Sí, no, No queda queda bé. No, a veure, és que la vegueria, teòricament, hi haurien vegueries per tot. Claro. Llavors, esta tindria un nom. Però la història aquí sabeu què és el que mos passa? Aquí mos passa que Terres de l'Ebre hi ha quasi més d'una hora en cotxe de punta a punta. Llavors, ells van fer una cosa. Van agafar i van dir, mira, tot allò d'allà, Terres de l'Ebre. Claro, van agafar 4 comarques. De la nuclear de Vandellós? No, ara estan dient només del Delta de l'Ebre. Sí, però espera't, claro. Ara nosaltres
treballem conjuntament, teòricament, tots, els de dalt i els de baix. Els de dalt se veuen discriminats i tenen raó. No. A veure, teòricament haurien de treballar. Els de dalt els tenen molt discriminats. Per què? Perquè tot el que ha sigut costa ha sigut sempre privilegiada. I llavors, a la banda de dalt, a veure, què se'ls ho vas començar a ficar? Els Aircross... Els molinets... Possibilitats de creixement no n'hi ha. I si ara els ho van fotent plantes, ventiladors, i els ho van fotent la merda de les plantetes de compostatge, doncs allí cada vegada menys gent. I tota aquesta gent a on va? Primer creixen una miqueta Tortosa, Amposta, i després estos també desapareixeran, però se n'aniran a Tarragona, allà, i cada vegada les grans ciutats són més grosses, més problemes de respirar, d'aglutines, i en vez d'agafar i créixer a lo ample, ells creixen a lo alt. Les grans ciutats, fotem 5 milions de persones allí ben apretadets, el preu del metro quadrat ben car, i nosaltres aquí s'estudiaran tindre hospitals, tindre trens, no cal. No, ja s'ho estan estalviant. Doncs això és el que intentem fer. Mira, vosaltres què trobeu? Perquè pensa d'esta manera no hi hauria els consells comarcals, ja oblidem del Consell Comarcal. No t'equivoques. Montsià, això. Si només hi ha una comarca del de l'Ebre, sí. A veure, te vaig explicar una cosa. Això se proposa sempre que hi ha eleccions. Mai en la vida, el gos menja carn de gos. Què vol dir això? No ho sap. Ho sap. El gos no menja carn de gos perquè se defensarien. Quan se parlava de que se faria la vegueria, els consells comarcals no desapareixeran mai. Per què? Perquè són llocs de recol·locació de personatges, tu esta cadireta, tu esta altra. A uns los col·loquen a Diputació perquè faria falta Diputació. No som catalans. Què mos fa falta? Però com? Tu saps quins sous hi ha allà? I algú els fiscalitza les hores que hi ha allí treballant? Allí, en total, tenim gent col·locada dels 600 llocs que he dit abans, allà a Tarragona, mira, aquí al costat els tenim. I tot això són vividors professionals. No vol dir que no siguin necessaris. I que no siguin bons, que n'hi ha. Que no vol dir que algun n'hi ha de bo. Però, si passéssim el filtre i es comencéssim a fer un estalvi real del món polític, possiblement, no en farien falta tants. Igual que el Senat. No acabaríeu en tot això? No sé. Mira, Però veus... trobeu que és possible o que no és possible, això? No, De la comarca Delta. Vale, tu ara dir-li a un polític... Si és positiu o no és positiu, si és possible... Jo crec que el que els oferíem és una putada als que tenim a la barda de dalt, perquè és com aquell que va i diu tu a mi me peses, i el que tenim que fer és treballar conjuntament. Des d'aquí nosaltres demanem a tota la gent de la banda De dalt? De dalt? Del barri... Normalment, el barri de dalt sempre és el més car. Sí, el més bé. Los de dalt estan... Lo sur sempre és el més xungo. Però, claro, aquí lo sur té autopista, té turisme, és la platja... Aquí el greu problema és que ara dels diners de la nuclear se'ls repartiran a qui ells voldran i el territori quedarà igual. Tots aquests diners que van donar la nuclear, que va donar en tots els moments, se tenien que invertir per crear llocs de treball per a poder passar olímpicament si mai en la vida se n'anessin. Però no, també els invertien en festes, o en camps de futbol, o tindre l'equip a tercera. I si per què ho diuen, doncs? O sigui, per què... Venen eleccions. A obrir el debat. Perquè es maten entre uns i els altres. Ara hi ha una guerra política. Mireu, només fa falta que miréssiu el Copate. Les notícies del Copate. No el Copate. Mare... Tinc declaracions jo del director del Copate. Bueno, va, parla tu. Aquell que és de Roquetes, no? Sí. Per mig calvo.
Home, Perquè la gent sàpiga com és. Però això Però és lo de menos. Cowboy ja saps qui és. Bueno, pues sí, però no cal. Pues... Bueno, pues aquell xicot. Home, claro, el tema del pèl és molt delicat. Molt bé, perquè- Claro, sí, no. Sí. Molt No. ben plantat. A mi me A va veure, dir... va, a veure què et va dir. A veure, la notícia, per a que la gent que no ho sàpiga, és que l'Ocopate està en perill de desaparèixer perquè sabeu que hi ha molts d'ajuntaments que tenen factures per a pagar. Bueno, No, però quan diu moltes, són moltes. Bueno, anem a explicar... Escolta. Anem a explicar una I per cosa. què no diuen mai qui són? Ja t'ho dic jo, qui són? Amposta, la Ràpita, això és el que diu... Aquí hi ha una guerra interna, te ho explico. O sigui que són mal pagadors. No, és perquè no ho fan bé, diu l'alcalde d'Amposta. L'alcalde d'Amposta diu, si tu no me presentes les factures correctament i en el temps degut, perquè les poblacions que es queixen, los del Copate, casualment són les que tenen interventores. O sigui, una persona intervenció, que té que fiscalitzar perquè és una persona que cobra de l'Estat i allò té que estar en regla. La pregunta és, possiblement no hi ha dubte del que es fa? Del que es factura? Claro. De l'import? No, los imports, ja et dic, los imports són... Hi ha ajuntaments del Baix Ebre que deuen 1,9 milions, vull dir, quasi 2 milions d'euros. I al Montsià 1,5. I 1,5 milió d'euros. I... Són diners, Són diners. Però bueno, una pregunta tonta. Lo Copate se va, vaya, jo per lo menos estava aquí al Consell Comarcal i això va sortir perquè tot se té que aprovar des del Consell Comarcals. La pregunta és, si això perteneix als ajuntaments, pot agafar ajuntament i dir no és que tu ara no em servisques perquè el que li han dit és igual te faré només els serveis mínims. Claro, això és el que han proposat ara. Només de fer serveis mínims. Pues serveis mínims. I si l'Ajuntament d'Amposta li agafa i li diu mira, saps què? Jo ara faré com Tortosa o com Deltebre. Ja. Ara mos ho farem natros. I la merda on la tirareu? No, al mateix puesto. Pues... Al mateix puesto, perquè el Copate és un ens La creat clau de l'abocador només independent. no té el Copate. Com? La clau de l'abocador només no té el Copate. Però si el Copate lo poden fer desaparèixer ells mateixos, si l'han creat ells. A veure, saps el que passa? Que t'han creat una figura perquè tu no vagis en contra d'ells. Vagis en contra de la figura que t'han creat. D'este xic. No, del Copate. Fica-li un nom. Està de paso. Sí. Està de Això, paso. tu fica-li un nom. A veure, nosaltres aquí anem a agafar i tots els gastos els farem conjuntament i així ens sortirà més barat. Una vegada has creat l'estructura, a la millor te'n dones compte que aquesta estructura, quan tu la vas dissenyar, a la millor era més barata. I ara a la millor s'està disparant de preus. I llavors es vas i diu, a Deltebre se'n van anar, vosaltres allà a Deltebre no ho feu, i a Tortosa Però tampoc. això són conflictes interns, ja, que venen de fa. Claro, per què? Perquè això ara ho gestiona Esquerra Claro. i abans ho gestionava Convergència. I ara Convergència va agafar i va dir a Deltebre i a Tortosa, va dir, pues, ara no jugo amb tu. Claro, possiblement. Però sabeu què mos passa? Que a la millor mos entenem de la missa a la meitat. Perquè a la millor només mos conten el que cada un vol que sapiguéssim. És com ara mateix, i no vull fotre follon, te'n recordes allí que vam anar un dia a una planta que xumejava, Sí, home, a Botarell. que feia 4 mesos que allò estava... Pues justament, quan feia un any, van anar uns periodistes a veure que allò encara xumava. Pues bueno, quin encert. Pràcticament no els ho van ensenyar res. I al cap de 2 setmanes, quasi celebrant l'aniversari de l'any que s'havia cremat, torna a prendre foc de fort. La pregunta és, està ben gestionat? I la gent, perquè clar, tu estàs reciclar bé, però si després pren foc, què passa? La història del tema del reciclatge té per a una bona investigació i des d'aquí... Però aquí hi ha molts de conflictes interns. Vull dir, dins del Copate ja hi ha conflictes d'ells. Claro. De dins. La cosa és que Digues. van anar la vicepresidenta... Que ara és socialista, no?
Sí, me penso Diana Valimanya. D'on eres de xica? No he No. sentit parlar mai. No. Sí, La buscaré una rubia, el pèl curtet. A veure, si vos mireu de quin ajuntament, de quin La partit és... buscaré a Facebook. Diana Valimanya, no ho sé. Diana. És la vicepresidenta del Copate. Claro, ella va anar a la tele i va dir, bueno, que això, que ara se plantegen fer serveis mínims i va alertar de que el Copate podria desaparèixer per això. Si era dit junts ara, perquè la guerra està contra els que estan. Claro. I diu que ella va desmentir que Amposta ja no deia diners al Copate, com van dir a l'últim ple de l'Ajuntament d'Amposta, va dir que el Copate, o sigui, que Amposta devia diners al Copate. Amposta, teòricament... Ja no deia diners. O sigui, ell ha desmentit que Amposta ja no deia diners. O sigui, al pleno entenc que van dir que s'havia pagat. que s'havia pagat. A veure, al ple que jo vaig estar, Claro, l'últim. l'últim ple, el que es va dir és nosaltres hem pagat les factures que la interventora, com si diguéssim, ha comprovat. Claro, i això la cosa és que no és veritat. Perquè, teòricament, el que va dir l'alcalde va ser que hi ha ajuntaments més menuts que vaig diu que han pagat uns diners, però que a la millor, per lo que es va donar a entendre, a la millor, com allí no es fiscalitza, Sí. si aquell import era exacte o no era. La història és que s'estan descapitalitzant i la història és que possiblement, pregunta del milió, els sous que tenen, quins són? Quin cost ha hagut modificar-se des d'un principi a ara el volumen del personal o del que es gasten en publicitat o el que es gasten en demés coses? Però, escolta'm, tranquils, que jo em penso que hi ha un grup de gent que això ho està investigant. Collons, m'esteu desemparat? Jo me pensava que això ho comparte. I ara la pregunta és, serveis mínims que és que aniran a recollir la basura, no? No ho sé, això penso que m'ho ha explicat. La cosa és, ell ha dit que, com que se deuen tants de diners, diuen que es pot desaparèixer abans de final d'any. Vull dir, mira tu si la cosa està xunga. I ell me va explicar, el president del Copate, me va dir, o sigui, ja en micros, o fora de micros, una altra cosa, me va dir, diu, s'hauran de prendre mesures que a nivell contractual tinguem possibilitat. Cal recordar que hi ha un contracte entre el Copate i la UTE que presta el servei i aquesta mesura no encaixa al contracte. El que s'està és pressionant tant als ajuntaments perquè se posen al dia del pagament, però sobretot al CCM, que el CCM no sé què és. Les CCM? Comissions? No sé què és el CCM. Perquè aproven els preus del 2024 que encara no els té aprovats. O sigui, que estem els preus del 2023. Perquè la història anava que abans té que passar pel Consell Comarcal. Per exemple, abans ho té que aprovar el Consell Comarcal. Vale. Consell Vale. Comarcal, pot ser. veure, Consell Comarcal del Montsià. Molt bé. Claro. La història és, que és el que t'he dit, hi ha una variació de preus i si no s'aprova no es pot fer. Però la pregunta és, què passa? Com s'estan manejant els preus? Això no ho sé perquè encara no estan aprovats els preus. Però diu que els ajuntaments del Montsià que no poden fer front a les factures sense els preus aprovats. I tampoc... La pregunta, i no vull fotre follon, és: vosaltres penseu que les persones que estan gestionant són professionals en experiència per a saber-ho gestionar? Aquesta és una pregunta meua, perquè no estem parlant de tonteries, estem parlant de molts de milions, Bueno, el noi dels Estats Units, Wowlester 420, hòstia! moltes gràcies per parlar tan clarament. Estic aprenent el català. Hòstia, este és el company! Sí. És el mateix? Sí. Suposo que sí. I aquest és el primer estim que puc entendre perfectament. Bueno. Des dels Estats Units, Pues, Sí. Hòstia! m'alegro moltíssim, m'alegro moltíssim. Possiblement veuràs que aquí hi ha molt de safarets. Sí. Hòstia, Xavi, que això és nivellasso. Però bueno, tenim
als Estats Units també deuen tindre copates i recollides de les basures. Sí, doncs la pregunta és aquesta. Sí. A veure, t'anem a fer una aclaració. Què és el copat? Què és això? Què és el copat? Estem parlant de que els municipis del nostre entorn ja van quedar-se tots d'acord per a poder gestionar, en vez de cada un d'ells en una empresa, el tema de les recollides de basura o fer-lo ells mateixos, van agafar i van dir anem a crear un ENS, que és com dir com si fos una empresa, però té fiscal independent, o sigui, que té pes jurídic independent. Doncs van crear això per a voler dir ells mos ho gestionaran i mos assessoraran. És una forma d'agafar i els ajuntaments més menuts donar-los resposta, això està bé, però arriba un moment que quan allò es vol convertir en tan gros, de vegades arriba a ser, en vez del que t'ajuda, el que t'afona. I això és el que està passant. Llavors, nosaltres des d'aquí el que intentem és parlar claríssim i no tindre filtros polítics per a dir les coses com les pensem o com les veiem, que també vol dir que a la millor mos equivoquem. Escolteu, com este programa veuran els del Copate, jo soc lo del pont. És el que va... Lo del pont, perquè l'altre dia... Sí. Va follar, no? Este és lo del pont. Lo del pont soc jo. Sí. Explica-ho. No, és igual, ja... Li explico jo este xic d'Estats Units, que si no se n'entera. Doncs munten una planta de compostatge i la munten a un lloc precisament que només hi ha una carretera, i no vull fotre follon, però naturalment una carretera que s'utilitzarà i que utilitzen molta gent necessàriament, però ara s'utilitzarà i li podem dir que és una carretera de merda? Va portar merda. Va portar merda, això. Doncs té un... Tots els camions que passaran per allí fotran pudor. Sí. I els camions, quan acostumen a pesar? Mínim 30 tonelades. I el pont, que només hi ha un pont en aquella carretera, de quina limitació és? Era. De 20 tonelades. Era de 20 i fulanito va fer unes al·legacions queixant-se. Ho vaig anar a denunciar. Sí. I ara han fet un disco de 27. Van agafar i la solució ràpida va ser pues és més barato canviar el disco que canviar el pont. Diu, perdona, a la millor la solució més barata era agafar i fotre-te a la cuneta. No, i també han ficat els senyals perquè no puguen cruzar-se dos camions a l'hora pel mig, perquè no passaven, però bueno. Però bueno, me va fer gràcia això que... Home, perquè, perdona, si en passen dos, ja serien 40. És com si... Perquè ara parlàvem aquí en posta que es ficarà un rang... Bueno, faran controls de velocitat a 30. Imagina que parell denuncien per anar a 50. Escolta, dic, no penso pagar jo esta denúncia. I per què? Doncs per perfectament s'ha pogut ficar un disco de 50. La llei va sempre per qui vol. Els 9 camions, 44 toners. Doncs allí no podran passar. No. I per on han d'anar? Han d'anar a voltar? És que no vull tornar-ho a preguntar, perquè si ara torno a fer una denúncia als Mossos, dic, escolta, que per ell passen camions de 44 tonelades... Canviaran l'adhesiu altra vegada? Mira, quan? 44, Escolta, em fes un favor, passa directament tu a la empresa que fa la pegatina perquè així ens avançarem. O sigui, la solució... I ara la pregunta és... Lo fort és que jo em vaig presentar perquè intentar frenar la planta de compostatge. Però això va arribar a la Diputació de Tarragona i la Diputació de Tarragona ho va enviar al Copate, però segur que es van reunir a veure... Allí van agafar i van dir... Qui collons és este que s'ha queixat? Enric? Un pintor? L'Ange? ¿L'Ange? La pregunta és... I què collons sap este? A veure, com se li pot ocorrir a un pintor mirar el tema de la senyal? Doncs perquè no té faena. És veritat? Però ta què? Sí. Hasta una altra. I no vull fotre follon. No ho vull fotre. Sí que el vols fotre,
Però te veig. si venen per la part de roquetes, o sigui, tampoc poden. El nivell és boníssim. Pues bueno, si el nivell és este, tu imagina't com se regula i com se controlen les plantes. O sigui que... Sí. I no només en això. En La cosa és, se podrien regular ells mateixos? O sigui, els ajuntaments se podrien regular ells mateixos per a poder prescindir del copade? Home, si m'ho han estat fent abans. N'hi ha uns quants, però ell me va dir, perquè jo li vaig dir... Però la pregunta és, el contracte que tenen en una empresa que presumptament o possiblement és de Florentino, perquè aquestes empreses quasi que totes... i Acciona. Quasi que totes les empreses són de Sí, Florentino. sí. O sigui, aquí en nosaltres a Amposta, Urbacer, que és l'empresa que fa la neteja, que també era d'estos, són les empreses que es queden la gestió i després fan una puta merda de gestió. És un desastre. I els contractes que tenen, les penalitzacions, mai en la vida els ho fan mal. O sigui, ja ho tenen tan clar que no complint i saben que no compliran, però com les denúncies o les reclamacions són inferiors, però és que si fa 5 anys atrás eren dolents, se queden ells mateixos el següent contracte valent molt més. Sempre guanyen ells. Mira qui està allí, també. Claro. Jo li vaig preguntar, dic, per tant, veus algun perill de que l'Ocopate pugui desaparèixer abans de final d'any? Perquè, claro, això és un titular. I ell me diu, s'ha de posar tothom les piles i si cal entrar a formar part del consorci de forma directa. O sigui que els ajuntaments passen a formar part del consorci de forma d'això de que estiguen ells dins. Diu, al final l'Ocopate presta uns serveis essencials per a tots els municipis que segurament la majoria d'ells no podrien gestionar per si sols. És responsabilitat de tothom, no hi ha res que perilla. O sigui, en responsabilitat de tothom no hi ha res que perilla. Bueno, te ho està dient una persona, i no vull fotre follon, que possiblement la primera vegada que va sentir parlar del que era, a la millor va ser quan va ser nombrat director. Bueno, vale. Sí. No vull fotre follon, però això acostumbra a passar. Jo penso, qui serà el pròxim? No, i qui va ser l'anterior? Saps qui era? Sí, que algú sé. Home, doncs de Tortosa, que no perteneixien. O sigui que realment... M'estàs dient que normalment els que estan al copat de presidents són del Baix Ebre? No, són càrrecs polítics. No, són persones que tenen una experiència i una formació en el que estan fent. A veure, és a dir... Després en les rodes de premsa. Sí, bueno, però la pregunta és, a veure, tu imagina't que estem parlant de temes com ara mateix pot ser de la pintura. I jo m'he de ficar a parlar de tonalitats de colors quan no en tinc ni forra idea. Però com me carreguen perquè sóc un càrrec polític, llavors te diré a tu com has d'utilitzar els colors. I tu m'agafaràs i me diràs, no tens idea. Home, però te faig una explicació un momentet. No, mano jo. A tu no t'escoltaré. Per què mano jo? Perquè a mi me diran el que tinc que dir. Que jo no diré el que jo pensaré. A mi me donaran un guió i jo faré el que tinc que fer. Això és el món polític. El món polític porten un guió i els ho diuen el que tenen que fer. I ells passen de cadira en cadira i no tenen mala fe, no. Però estan fent-nos mal. Quina és la solució? La solució és que si li toquen els 80 milions a ell i a mi, invertirem diners per a investigar-ho i a començar a canviar les coses. Això sí, les possibilitats són molt baixes perquè tu tens números? Tu has comprat alguna cosa? No, però... Jo tampoc. Però pot tocar. Però com ha de tocar si no comprem números? D'aquí mos anem a comprometre a comprar un numeret. Enric, comprarem numeret. Però ho tires tu, jo no tinc temps. Ja es comencem, no tinc temps. Ja es comencem en això de no tinc temps. No vull fotre follon? A les cases del Canà hi ha un grup d'amigues que suposo que quan deurien començar l'haurien ser joves, però ara ja són maduretes, saps? Al millor moment. Correcte. Al millor punt. Al moment millor de la vida. Sí.
i juguen a la primitiva, però del primer dia que va sortir. De les primeres, sent de la primitiva. I sempre fa la mateixa combinació. Sempre. Sempre. Home, perquè es pensen, algun dia serà... Correcte, però algun dia serà, però quan parles en ells te diuen vos estos números no han tocat mai. Però Tu te penses? saps quin dia sortirà? El dia que deixaran de fer-lo. Home, però encara... Llavors, la pregunta és, tu penses que tu i jo, que no juguem, suposant que juguéssim la setmana que ve, Va, hem de provar-ho. mos tocarà, i ara aquelles dones que fa, jo què sé, igual fa 20 anys que juguen, no us ha tocat mai? Bueno, te vaig a És contar... que me sentiria ofès i tot. Bueno, jo te'n vaig a contar una. A casa meua, el Munyaio venia a loteria i li tenia dit a ma iaia que no es quedés números, perquè si no, te gastaves a la millor... t'arribaries a gastar més del que podries guanyar. I li tenia dit ordre de que no. En total, un dia va a Munyaio i li ven el número del gordo. El gordo de la loteria. I la història va ser per a ma iaia fer-li creure que hi havia un número que se l'havia quedat del que estava malament. En total, a casa de Munyaio van cobrar el gordo de la loteria en aquells anys. O sigui que, encara que no te ho cregues, sí que pot arribar a tocar, però a vegades no fa falta que siguin tants de milions. Mira, anem a fer una cosa. Encara que no ens hagin tocat els 80 milions, ja fa temps que estem investigant-ho, home. Mira, este noi dels Estats Units vos pregunta, quan costa un numeret? Un numeret De la primitiva. de la primitiva, no ho sé, No sé, és que això depèn. Jo em veig que segur 40 euros. Una múltiple. Fem una múltiple perquè així Jo no sé tindrem més què era. combinacions. No és car, Deu valdre 3 o 4 euros, 3 no? o 4 euros, jo me vaig gastar 40, doncs... Una No sé múltiple. de què era. Un any me vaig gastar, que estudiava a Barcelona, i ma mare va anar, i a més jo estava vivint allí a les Rambles, saps? I en allò que posa Valdés, no? Que posa allò. Ho Doncs porteu a Barcelona. vaig entrar i em vaig gastar 40 euros. Però 40 euros. en la primitiva? No sé què era, primitiva o què era. Fem una primitiva, home. No sé què era, però de Nadal me vaig jugar i 40 euros em vaig gastar. Enric, tu i jo fem una primitiva. Va. No. Però Ara sí, no. Ojo Si que vos les toca, quinieles- Una primitiva. I Però si vos toca, lo 50% serà... Veus, els de Nadal són 20 euros. Doncs va ser dos números, doncs 40 euros, claro. Home, però això no malament. Nosaltres jugarem a la primitiva. A veure, la primitiva és un sorteig que pot arribar a sortir una animalada si te toca. És molt difícil, però bueno, més difícil, vos puc garantir, era que la AP7 fos gratuïta. Espera, que això hem de parlar. Quants de diners destinem? Si mos toquen els 80 milions i destinem... No. Sí, el que mos toque, va, anem a destinar. I destinem el 50%. Sí, Per fer un bufet d'abogats allò folloneros. el 50% és molt, La pregunta és, què mos surt més a compte? Pagar el que deuen al copate? No! Mira que te ho dic ara. Escolteu-me una cosa. Penseu que cada vegada, cada any, la brossa valdrà més diners. Ja t'estan mentalitzant i t'estan dient que la culpa és teua. Que és teua, que no fas les coses bé. Però cada any anirà muntant. Només vos he de dir que hi ha camions que s'han trobat de França. Ja diu, per favor, compra'n un per a la meitat d'ell. Diu, molt bona sort. I que compres un per a ell, diu. Ah, vols que te'n compréssim un per a tu? Sí, i que bona sort. Ah, home, doncs li comprarem un. Un per a ell. Jo tots els diners... Escolta'm una cosa, fem una cosa, el pròxim dia juguem natros. Mare! Ex. Què vols fer? Què és això? Que mos ha donat diners. No, home, no. Te ho rejuro que ho digui... Que no mos dones Raquel, res. No mos mos ha dones donat 300. 300 què? No, 300, però no sé quan valen això. No mos dones res, eh? No, Que m'ho ha donat 300, Però si 300. nosaltres... S'ha subscrit. Lliga el 30... Veus? 4 n'hi ha? Escolta'm una cosa, És que què feu? te garantizo que el comprarem, home. Però si no cobrem estos diners... Ah, 7 euros m'ho dona. Pues no, Vale. no mos dones res, per això ja tenim
No. Espérate, No, no. No, Més, no, més. no mos donis, no mos donis diners, que no en volem. Ja te'ls ficarem nosaltres. Free, gratis. Sí, Oh, sí, escolta'm una cosa. Si mos entens perfectament, perquè, clar, això no estem acostumbrats. A veure, nosaltres això ho volem fer de forma gratuïta i desinteressada. No, ja vam renunciar a totes les subvencions. I subscripció meva i tot. Lo que sí que te puc garantitzar és que el que volem és que participéssiu, que poguéssim donar a entendre el nostre català i la nostra il·lusió en jo ara millorar el m'estic territori. perdent ara. Ara, Boning 98? No, jo. un altre. Ho he dit jo, no que ho he dit jo, que li comprarem un, li hem dit. Ah, vale. Ho he dit jo, ho he dit jo. Vale, li has dit tu? Ho he dit jo que li comprarem. Bueno, però si ell el que vol és practicar, no li digues en I jo què anglès. ho he de dir? Escolta'm una cosa, però que mos diga el nom per lo menos. Perquè l'hem de dir-li. Home, Ja ho he dit, no? Com li diuen de nom? Winchester... No. No, el nom d'ell. Aquí mos donen coses. Que No mos dona res més. aquí mos donen coses. Que nosaltres no volem diners, que nosaltres el que volem... I Gran Blau s'ha subscrit i això també és diners. També són diners. Però si no he mirat els diners mai, no sabem Pues ni... se'n pot mirar, Oh. això és Raquel. Bueno, Llorenç, ara em tocarà declarar tu. Matiu. Matiu, pues escolta, Matiu. Mateuet. Escolta'm una cosa. Que nosaltres el que volem és que mos ho passéssim bé. No patisques pels diners. Si qui més, qui menys, no és més ric qui més té. Si nosaltres no mos fa falta res. Nosaltres només dir-te... parla per tu. Parla per tu. Escolta, només dir-te que venim per a passar-nos-ho bé. Disfrutem en el que estem fent. És que només de pensar, la nostra il·lusió és que la gent pugui conèixer que Terres de l'Ebre és l'hòstia, que tenim un terreny de l'hòstia, que tenim una joventut que ens està venint en un potencial brutal, que això no ho té ni Barcelona, ni ho té València, ni ho té Madrid. Ho tenim nosaltres. Vivim a un lloc privilegiat. I el que estem lluitant és perquè no me'l caguen. Claro. Perquè volem que este xaval amb 25 anys no se'n tingui que anar fora d'aquí. No t'enganyes tu, no? No, jo és que soc de la cava, no. No, ell és d'aquí del territori. Que les xiquetes d'Enric puguen fer totes les carreres que vulguin, però que vinguen a treballar i a viure aquí. I que mes dos filles i mon fill i ma neta siguin feliços aquí. Que puguen tindre tot el que a fora els ho poden donar. Mira, Gran Blau ha enviat una participació estenit també per Euromillones. Hòstia, Xaic. Doncs bueno, només dir-te que el pròxim dia farem aquí, portarem la primitiva. Sí. Aquí juguem, va. I jo també jugaré. Au, i això ja s'està caldejant. I Sí, tot per culpa teva, Matius. Matiu. Ara mos has provocat. I mira, que no jugàvem. Mira que tenim un problema aquí. Sí. Dius? Aquí lo que passa que los diners se'n van cap a Espanya. A on? Qui fa negoci de l'Euromillones i tot això, Sí. és l'estat espanyol. Però bueno, si realment, perquè aquí passa una cosa, una vegada surt el premi, no sé si es queden el 50%, que no importa el que es quedin. A nosaltres, ja t'he dit, encara que no sortigués mai en la vida ni un duro, només la satisfacció de plegar de treballar, tots els que estem aquí i l'equip que forma part. I tirar-li una O postil al copate. I no només al copate, anar a controlar el tema de l'aigua, de la qualitat de l'aigua, a tot el que han fet i que fan. Mira, només dir-te una cosa. Ara mateix, en aquests moments, que no fa falta aigua, encara s'està parlant de sequia. Per favor, que ja n'hi ha prou. Les nostres terres, l'aigua, és necessària. Aquí mos sobra. Però no mos fa falta que enganyin i manipulen a la gent per a fer obres i construccions, perquè el que volen és el que nosaltres tenim aquí. Aquí nosaltres tenim el més important, i no és el petroli, és l'aigua. A les nostres terres tenim aigua de l'hòstia, però què mos passa? Que mos la volen prendre. Jo per no jugar no me'n jugo ni a la dona. Ni a la dona. No sé què m'estan dient. M'estan enviant coses. Sí, la participació està. Has perdut el tren? Com que he perdut el tren? Com que he perdut el tren?
A veure, només dir-te una cosa. Aquí, el tren, no l'han tingut mai. Ho has vist això, també? Poques proves que això me va passar a mi, tio. El que te va passar? Això. Espera el tren. Vas perdre el tren? Surto de l'Hospital de la Vall d'Hebron i me'n tenia que anar a Sabadell. I a què vas a Sabadell? Perquè havia quedat una dona. I fico per Google Maps, tio. Igual com... Diu, baix a 700 metres està la parada del bus. Hòstia. I ficava, en 4 minuts arriba el bus. Collons, en 4 minuts arriba el bus? I ja dic, què m'està dient ara, tia? Clar, no arribava ni far de vi. I agarra el Google Maps i me diu, has perdut l'autobús. Què m'està dient ara? Què m'està dient ara? I que Barcelona ve així, tio. I te diu, no te preocupes, perquè d'aquí 15 ne torna a passar un altre. M'has quedat... Pues bueno, aquí vos explico com funciona. Aquí tren no en tenim. Aquí el tren, nosaltres només fem això. Lo veiem passar. Lo tenim a la voreta i el veiem passar. Fem això. Com la volta ciclista. Que quan passa per Camarles estàs allí tan tranquil a una terreta i de cop... Vas... Comença a tremolar tot dia com... Quantes parades té... Vatros, per anar a Santa Bàrbara, quantes combinacions té que fer una persona? És que sí. A veure, per anar a Santa Bàrbara, no t'estic dient... A veure, t'estem dient un poble on l'habitatge és el més barat de tota Catalunya. Veus? Aquí tenim el cotxe de línia. Aquí tenim el cotxe de línia. Sí, l'autobús sempre li diu el cotxe de Sí, línia. el cotxe de línia. No sé per què. Us puc contar una història? El cotxe de línia? Sí. És molt esgarrifosa, però va ser de veritat. Vale? I a més, Matius, escolta-la, perquè hi ha un americà pel mig. Però escolta, però de bades, no cal que... Sí. Home, de abans vol saber què és. Va, us ho faig rapidet, vale? Perquè a més me la van repassar esta setmana, la història. Al 1800 i algo? Vale, no, 1800, no. Se'ls començava a fer la Nacional. La Nacional 340 s'estava fent. Josep Maria ho sàpiga. Vale. Doncs quan s'estava fent la Nacional, va llaure un marine, bueno, un soldat americà, que se va enrolar en la Marina i va voler agafar i fer un any sabàtic. Ja se portava això? Va voler complir 2 dels seus desitjos, que eren que teòricament li havien dit que conèixer les dones més guapes del món, que diu que estaven a Itàlia, i conèixer els bandolers espanyols. Vale? Perquè la fama dels bandolers eren molt bèstia. Vale. En total, va agafar i lo van deixar a Itàlia i estant allí el temps va agafar i va tindre decepció perquè ell s'esperava l'hòstia. Les dones d'Itàlia, la Sabrina encara no existia. Bueno, en total se veu i ell escriu 2 llibres 1889. autobiogràfics. Vale, sí, 1800, vale. Escriu 2 llibres autobiogràfics contant la història de tot l'itinerari que s'anava fent. En total, arriba un moment que ve aquí a Espanya i justament descriu perfectament que agafa la diligència per les nostres terres i no entén per què para a la banda de l'Aldea. A veure, per què? No entén perquè allí hi ha una parada, quan allí no hi havia res. En total s'estan un munt d'hores allí, perquè enllaçava en la que venia de Tortosa. Que això, al puesto que la fan ara, que això, a temps d'ara, continua passant. O sigui, te quedes tirat al mig de no res, esperant que vinguen uns altres. Vale. En total, passa, i això ho conta i descriu, que va passar en corda, com si diguéssim, com un pas de barca, però en una corda pagant un peatge, en aquell temps, passa en posta,
i descriu Amposta com un lloc on veu la gent en les cares molt roges, devia ser del sol, Llustrosos. i entra a una pensió per a menjar i dormir perquè el dia següent sortien. Li recorda que el menjar ho descriu que hi havia un gust molt avinagrat i molt de gust d'all. L'explicació teòrica que vaig aportar és que en aquells anys no hi havia penicil·lina i la gent menjava molt d'all perquè l'all en si portava un component que ajudava a quan tenies malaltia. La descripció és que la diligència a la matinada la van agafar i a l'altura que hi havia estava ben descrit, va veure com estaven fent lo de la carretera, hi havia unes muntanyes de material. I en aquelles muntanyes se veu que una corda va fer frenar la diligència que estava cruzada i era la matinada. Estava descrivint que ve al mar, o sigui, se veia, estava més a prop, però tot molt ben descrit gràcies a aquest americà, i mos agafa i va poder conèixer els bandolers en aquell moment perquè van matar brutalment a un xicuelo que era l'ajudant i el que era el conductor, com si diguéssim, perquè llavors... Per això devia ser Camarles, l'ampolla o perillós. Espereu-vos. Perquè, teòricament, se va quedar esgarrifat perquè quan els van matar, els van agafar i els van matxacar el cap en unes pedres. Se va quedar esgarrifat perquè, i després, del final de la història, ell anava en busca dels bandolers més perillosos i ell se pensava que estaven a Ronda o por ahí, se'n va donar compte que eren d'aquí. I se va poder demostrar que eren uns bandolers de Roquetes. Sí, si no vaig equivocat, eren uns que els van condenar i els van matar a la plaça que és la de Tortosa, aquella que està al pàrquing, plaça Alfonso. Sí. Si no, al cap dels anys, al cap del temps, els van matar allí i los trossejaven. Sí, o sigui, sí. Al cap del temps. No, al cap del temps no. O sigui... Bueno, això ara se porta, este de Tailàndia, Sí. este Sancho, O sigui, també ho va... I esta història, perdoneu, la van contar al Museu d'Amposta justament quan era el temps que es va explicar. O sigui que és una història una mica llarga, esgarrifosa, però que ja en aquells temps la diligència continua sent l'únic instrument de comunicació que tenim aquí. Bon Déu. Hòstia, què és això? Ja no. Sí, estos dos llibres són llibres que se van tindre que traduir des dels Estats Units perquè aquí, en aquestes terres, estaven prohibits. Si a cas, un dia te passaré en la persona que a la biblioteca va fer aquesta explicació i, a més, molt més extensa. Jo he intentat retallar-la el màxim possible. Tu, Noel, quasi podria ser una cançó. Hòstia, sí. Tu, que ja són menys quart, Bueno, haurem d'anar i avui... Portem 1 hora i 37, va. Avui entre el Chapo. Sí. Lo Chapo, també, és que... Bueno, no, tu no estaves. Jo no estava. Però agrega. Agrega. Jo sé qui és el que l'ha denunciat. I és més d'Ovega. No, lo que l'ha denunciat no, lo que va passar al pleno. El pleno. No, lo que l'ha denunciat. Escolteu-me, qui és lo Chapo? Sí, ho hem d'explicar. Claro, va. Lo Chapo és l'alcalde de la Rápita. Però, para que us faci una idea, és tipo Florentino, però d'aquí. No. Espera't un segon, vaig traduir... Què he dit? Vaig traduir el que mos he dit, Matius? És Gil. Espera't. No, és un empresari... Jo m'he quedat de moltes gràcies. Espera't. És empresari
de la restauració. Sí, és un empresari, no de la restauració, no. Era Gil, Diu- Gil de Madrid. Diu, pues l'ha entès la història. Ah, sí? Diu que una història molt interessant, diu que ara se n'ha d'anar, però que ha sigut molt interessant, que ha xalat molt, i que espera que pugui guanyar un numeret, diu. Matius, tu el que vols és guanyar peles! Tranquil, que si toca te ho farem arribar. A més, ensenyarem aquí el número, tranquil. Sí. Així tenim la complicitat de que mos seguiràs. Sí. No, que t'ho farem arribar. Pues bueno, a veure, pues lo Chapó, a veure, pues és un empresari de l'hostaleria, Sí, però com ha arribat allí? Saps? Com ha arribat? Pues d'un restaurant ha passat a l'altre, va fer les algues... Este empresari ja era potent per un altre sector. Però la pregunta és, com ha arribat a on? A ser alcalde? Sí. I la faràndula i les algues... Per què? i- Pues ha arribat un moment que la ciutadania ha hagut i ha pegat un cop de puny i ha pogut dir Claro. anem a agafar i anem a intentar canviar això. Però és que el govern a la Ràpita, a mi almenys m'apareixia sòlid. A mi almenys, que portava anys, no? No sé quan portava. És la primera legislatura o no? No me'n recordo. No. Aquí lo que estem veient és que, claro, ara està traient que els números no quadraven. Ah, vale. I ara el que t'està demostrant és que la cosa no anava tan bé com semblava. És Llavors, que va ser un canvi, clar, la gent no s'ho esperava, això. la pregunta és, això, al cap dels anys, serà quan se podrà saber si era cert o no era cert, perquè ara suposo que no és fàcil. Però la pregunta és, la gent de la Ràpita, que el coneix, l'ha votat. L'ha votat? Si l'ha votat, Clar, que si no, com ha guanyat? d'una majoria que tenien a perdre-la i anar-se'n pa cavall, això ha degut ser fruit de que hi ha gent que estava descontenta i ha apostat més per una persona que a la millor no estava en política perquè a la millor confien en ell. Lo temps ficarà tot al puesto. No ho sé. Mireu la nova sèrie que ha posat Movistar, Marbella, veureu similituds. Hòstia, però jo no tinc Movistar, tio. Però la pregunta és... Jo tenia un telèfon de Movistar. La pregunta és... Jo era de Movistar. La gent de la Ràpita està contenta o no? Perquè Home, i jo no he sentit cap queixa mai, eh? jo no he sentit cap Jo queixa. crec que sí. Que però ara No, està... jo el que he sentit molta queixa, això és veritat, de l'Ajuntament. O sigui, no de l'equip del govern, sinó de l'Ajuntament. Això sí que he sentit molta queixa. De l'Ajuntament com a treballadors? Els treballadors de l'Ajuntament. De És a dir, uns que vulguin anar a fer una instància per algo, ho té complicat. Doncs jo, a qui tinc que felicitar, ha sigut els jardiners que en tenen a la Ràpita. Un és de Santa Bàrbara, mira. Doncs els jardiners de Santa Bàrbara, de la Ràpita, no sé d'on són, no fa falta que siguin d'allí. A la millor són professionals de qualsevol lloc, però a mi m'ha donat la impressió des de fa anys a on tu vas i la gespa està ben segada, veus els arbres cuidats, no sé si més o menys, però jo és una de les coses que a mi m'agrada No, veure. això, clar, això fa... És bonic, però a vosaltres no us passa que veu que no hi ha tanta... O sigui, abans la Ràpita sortia molt als mitjans. Abans sortia molt... Ara, res. Perquè ara ja no tenen... Mira si surt poc, que No possiblement surt res, baixarà de categoria la Rapitinca. Aquí saps el que mos passa? És veritat. A veure, no vull fotre follon, però a la millor ha fet retallada a algun puesto de subvencions Sí. i a llavors se publiquen menys Però coses. és que no surt res. Perquè ara, tal com vaig sentir-lo, que va parlar en un dels mitjans de comunicació, estava bastant emprenyat. I això, a veure... És que no ha donat cap entrevista ni res, tampoc. Sí, Sí. ja te No. la passaré. Entrevista a les teles d'aquí? No, a les teles de... a la A ràdio... Ràdio Ràpita sí. A Ràdio Ràpita. A Ràdio Ràpita, claro que la dona, però fora no. Tu I no si veuràs. van ser 40 minuts... Jo els vaig sentir, I vols que te digui una cosa? Ja tinc ganes d'anar al pleno. Però a la 1:30. Per la 1:30 mos mates. Claro. Ei, Chapo, fes-ho, si convé, com nosaltres, a la cafeteria que tu en tens, hòstia. Home, però ell ho Estaria fa... bé tindre I la denúncia que li ha fet este jove, jo he llegit i les paraules són fortes, Sí. Home, jo pel que l'he vist les vegades que he pogut anar, és un home en caràcter fort, Jo no l'he vist riure sempre res.
De moment, fa un any que està, no, fa un any ja, no? Sí, Fa un any que està. Jo no l'he vist riure per res. Bueno, perquè s'ho prenen en sèrio. Però tu li has dit algo pa que se'n rigui. Jo així, jo estava així, el mòbil i el micròfon així. Mira, no. aquí al xat tenim un que no vol fotre follon tampoc. I diu, los d'Eufònic estan molt contents. Sí. És veritat, Eufònic, és que veus? Eufònic, per fora. El corresponsal de comunicació, per fora. Però una pregunta, i no vull criticar-ho, però el tema d'Eufònic. El tema d'Eufònic, jo suposo que ell no va dir d'estar d'acord en uns preus, en uns imports, i va agafar i va dir, això no ho faig. La pregunta és, si un alcalde diu això no ho faig, perquè pensa que aquells diners, que no estic dient, ja m'estan donant el toc, Ara sí. M'estan donant el toc. He de contestar. Fes. Estic en directe, digues. Jo només t'ho dic. Si te vols veure... Doncs jo trobo que la ràpida... Tanquem en seguida. Jo em vaig dir una cosa. Vale? De les Terres de l'Ebre, un poble... Ja m'ha penjat! Un poble que me ficaria a viure, o és a les Cases d'Alcanar, o seria a la ràpida. No, a la ràpida Antaparques. Antaparques a la ràpida. Però depèn de... Alcanar sí, Alcanar sí que seria. Però... No, les cases, te dic, les cases. Les cases també. Però és que Alcanar o les cases està bé, vale? Alcanar... Jo també ho veuria així. Tots els puestos són bons. I et vaig dir una cosa, també te vaig dir una cosa. Tots els puestos són bons. No hem parlat de Tortosa, de la fira. Del tema... He anat este matí. I què tal? No, jo no vull fotre... Sí que vols fotre. Sí, home, sí. Sí que vols fotre. Va, Però fotre. vosaltres heu sentit parlar a l'alcalde? L'heu sentit parlar o no? No, jo no l'he sentit parlar. No l'he sentit parlar. Jo... Doncs millor que no, perquè jo... És que clar, no vull fotre fotre, però jo no el veig preparat per la puesta. I el trobo cada vegada més vell. Això ho vam parlar. Això sí. Però No, això gasta sí. Però jo en ell trobo que el veig pitjor, perquè quan el veia a l'oposició, te feia uns discursos que digués que se li marcava la vena aquí tot, però ara, allò que l'entrevista ja comença, jo he tingut un client, avui i m'ha agafat i m'ha dit, diu, he anat expressament a veure la fira i és de Benicarló i m'ha dit que ell volia veure cotxes de segona mà i tot això, diu, no res, tot nou. Jo he anat a veure-ho, però després fan una i m'ha agafat i a mi m'ha dit, diu, he fet més de 50 quilòmetres i he perdut el temps. O sigui, jo per almenys hem vingut allí... Però ara després fan una fira de cotxes de segona mà, em sembla. L'Ebre d'ocasió. Després de la fira, al cap d'unes setmanes fan... No, ja el va. La fira fluixeta, m'ha dit que la fira fluixeta. I a més jo el que he vist almenys és menys expositors. N'hi havia menys i de cotxes també n'hi havia menys. Abans s'ocupava tot el pàrquing en aquella... Perquè volen que anéssim en bicicleta, que no ho enteneu. Que volen que anéssim en bicicleta. Cronospanta estan... Està plantant arbres, Jo no sé si l'he vist a Cronospan, Sí que l'he vist, sí que l'he vist. Estan? És veritat, estava, sí. Perquè he dit, mira Cronospan, que raro que estigui, sí, és veritat. Veus? Anirem a veure els tableros de Cronospan? Sí que saben. Jo això de que te regalen tants d'arbres, no vull fotre follon, però quan te dono d'esta manera és perquè la millor t'estic endossant per una altra, no vull fotre follon, però jo hi ha un fumeralet que no para de xumejar, no vull fotre follon, però a Burgos van llaure un munt de queixes. I aquí tots els fotem el cul. Que possiblement hi ha algunes associacions que ja comencen a mirar la xemeneia de Cronospan. Bueno, I no vull fotre follon. nosaltres m'ho haurem d'anar, Va, sí, anem. Sí, què? La setmana que ve el número de loteria. Sí, el número de loteria. Però recorda-te'n, I Otto, recordem-on de felicitar les mares. Jo me Lo diumenge. I recordem-on de dir-li gràcies. Jo ja no li podré dir, però és igual. Bueno, igual se li diu, A veure, no ho dubtes, I només diu una cosa, records per a les que no les veiem, però no deixen d'estar-hi. Família, mos veiem. I records, felicitats a la mare que et va parir. Adéu. Vinga, adéu. Adéu. Fica final primer. Final, aquí, final.
Espavila't a sellar el bitllet de loteria esta setmana. Ara aquí, canvia. Aquí. A saber qui